Molt bon dia. En Esquerra Unida volem proposar una setmana de la joventut més participativa i cultural. Si analitzem les activitats que es duran a terme en la tercera setmana de la joventut, la veritat és que es fa patent la necessitat de posar en marxa un model cultural alternatiu que tingui un caràcter més formatiu i que siga un espai real de trobada per a tots els joves de la Vall que tinguen inquietuds pel seu futur. En primer lloc, hem de reconèixer els encerts de la tercera setmana de la joventut que s'ha organitzat per part de l'Ajuntament, com ara el concurs de cartells, el campionat coreogràfic, la participació dels IES de la ciutat o d'associacions com Ciència o Cicle Mutant. No obstant això, considerem que hem de manifestar el nostre descontent per algunes altres qüestions que també hi ha a la Setmana Cultural, qüestions que fan que aquesta setmana siga una setmana molt cultural, que siga acrítica i que no tingui en compte la realitat que ens envolta. No entenem, per exemple, que per tercer any consecutiu es repetisca el taller de DJs o que a l'hora de projectar una pel·lícula es trie 8 apellidos vascos quan ja és la pel·lícula més vista en la història del cine espanyol. També considerem que fa vergonya la inexistència d'activitats en valencià i que impulsen el coneixement per part dels joves de la nostra història, les nostres tradicions, la nostra música i les nostres arrels. Per tant, en Esquerra Unida estem convençuts que cal donar participació a altres associacions de joves que a més estan sent molt actives al nostre poble i que tenen molt a dir, com ara els joves del Casal Jaume I o associacions culturals com la Pardala, per citar-ne un parell d'exemple. I a més estem convençuts que s'han d'aprofitar qualsevol tipus d'activitats que es porten a terme, ja siguin tallers, xerrades, qualsevol activitat que es faça, per a impulsar la nostra llengua i que els joves puguen conèixer millor la nostra cultura, cosa que no fa a hores d'ara el Partit Popular. No ens cap dubte que el senyor Sant Fèlix vol que els nostres joves puguen repetir de memòria els acudits de 8 apellidos vascos, però que no sàpiguen, per exemple, qui era un personatge com Ovidi Montllor. Des d'Esquerra Unida ens comprometem, per tant, a impulsar i coordinar una agenda cultural i de joventut que tingui una continuació durant tot l'any, que no estigui tan centrada en fer moltes activitats en uns pocs dies, conforme passa ara. També ens comprometem a impulsar la taula de la joventut per a que sigui un espai de trobada de tots els joves de la Vall, així com a promoure la Casa de la Joventut, que haurà de ser gestionada pels propis joves i, com no, a que estos tinguen els espais físics suficients per a dur a terme les activitats que així consideren.